Els darrers 3 anys, 150 joves agricultors s'han incorporat al sector a les Balears. Malgrat que la pagesia és un dels sectors on més es nota la baixada de l'activitat, les dades demostren que encara hi ha joves que creuen en la feina de fora vila. La majoria subsisteix gràcies a les ajudes de les administracions. Rafael Figuera és un jove de Porreres de 27 anys que ve d'una família que sempre s'ha dedicat al camp. Tota la vida ha viscut a fora vila i per això va decidir dedicar-se a la pagesia. A l'explotació familiar conreen 90 hectàrees d'hortalissa, 20 de gra i en tenen 4 d'hivernacles i al mes els punta donen feina a 35 persones. Poder disposar d'una maquinària moderna és essencial per ser competitius. Cada any mos adherim a comprar nova maquinària i sempre estem vaja, si se pot, demanem aquesta ajuda per intentar rentabilitzar al màxim el que és l'explotació. Casos com el d'en Rafael només es poden donar gràcies a les subvencions que otorguen les diferents institucions, perquè viure de la terra és molt difícil. Els joves pagesos de les Illes han rebut els darrers 3 anys ajudes per valor de 4 milions d'euros. Perquè això suposa el garantir la continuïtat del sector. La incorporació de joves és un programa cofinanciat per la Unió Europea i el Ministeri. Malgrat que les xifres no sempre són encoratjadores, el sector és dinàmic i alguns joves s'hi volen incorporar perquè hi veuen un futur, tant a l'agricultura com a la ramaderia.